Un total de 8.885 vallesans viuen actualment a l'estranger, el que suposa un 9,2% més que l'any passat. Segons dades d'IDESCAT, el Vallès Oriental ha estat una de les comarques catalanes on el nombre de persones que han marxat a viure a l'estranger ha augmentat més respecte al 2018, gairebé 4 punts per sobre de la mitjana de Catalunya, que se situa en el 4,7%. Una xifra, la de vallesans residents a l'estranger, que en els últims 10 anys no ha parat de créixer. L'any 2009 eren poc més de 2.360 les persones del Vallès Oriental que vivien en un altre país, moguts en bona part per la idea de trobar feina en plena crisi econòmica a Catalunya, una dada que a dia d'avui s'ha gairebé triplicat. Per països, França és el destí on hi viuen més vallesans, poc més de 1.500, seguit per Alemanya i el Regne Unit. Granollers i Mollet són els municipis que actualment tenen més persones vivint a l'estranger, tot i que Canovelles ha estat el municipi on l'increment de persones que han decidit marxar ha estat més gran en aquests últims 10 anys, prop de 400 persones.